Comerciants i veïns del centre han mantingut aquesta tarda una reunió de més de 3 hores amb l'alcalde Jordi Ballart. La trobada arriba 2 dies després que Terrassa Centre iniciés una campanya de recollida de signatures per exigir millores en mobilitat, seguretat i neteja. L'Ajuntament ha reaccionat de seguida, anunciant algunes mesures per dinamitzar el comerç. La més destacada, repartir targetes de 30 minuts gratuïts als aparcaments del centre. També reforçar la neteja amb aigua a pressió dels contenidors de la zona i tolerància zero amb l'incivisme de bicicletes i patinets que no podran circular pels carrers Fontvella i Sant Pere. Terrassa Centre valora positivament la reunió a l'espera que el govern doni resposta a les seves reivindicacions. L'associació veu Terrassa com una ciutat degradada, bruta, mal senyalitzada i amb poc manteniment. La campanya de recollida de signatures de Terrassa Centre continua.